Bon dia, som de l'Institut Llesana Cadena del curs primer C. I avui vos presentarem l'experiment de les capes de la Terra. Jo sóc Elisa. I jo sóc Sinjus. Bueno, doncs comencem. Necessitem una ampolla, oli, aigua i alcohol etílic. Ara tenim que ficar l'oli dins l'ampolla i després ficarem aigua. Ara l'aigua. Com podem veure, l'aigua es va debaix de l'oli perquè és més dens que l'oli. Ara posarem alcohol. Es queda sobre l'oli perquè és menys dens que l'oli. I l'oli i l'aigua no es junten perquè són immiscibles. Ara tenim que ficar les pedres amb molt de compte perquè si juntem l'aigua i l'alcohol com podem veure, les pedres es van a baix perquè tenen més densitat que els demés. Ara ficarem el suro. Com podem veure, el suro flota perquè és menys dens. Vale, i ara Aquestes són les capes de la Terra. sí. I fins aquí el nostre experiment. Adeu.